La ciutat digital i les tecnologies al servei de les persones. Aquest era el tema de la 28a audiència pública als nois i noies de Barcelona i que han estat treballant durant el curs escolar als seus centres. I, de fet, sembla que anaven amb la lliçó ben apresa. A nosaltres ens ajuda molt a l'internet en general, sobretot en els ordinadors, en els netbooks. Tenim un conjunt de llibres virtuals i ens ajuda per comunicar-nos entre els companys i passar-nos els treballs i tot el que necessitem. I comunicar-nos també amb els professors. Jo crec que les tecnologies milloren molt la vida quotidiana i a mi m'agraden molt les aplicacions de mòbil. Per exemple, per trobar un aparcament, si tenim un aparcament lliure, és molt útil perquè t'estalvies temps. Una de les noves aplicacions que ens ajuda a les persones és la del TMB, que si necessites saber un horari de l'autobús o per on passa i això, la pots mirar i així t'ajuda. Una de les recents tecnologies que s'han aplicat a la nostra societat ha estat tota l'ajuda a la gent gran, que viu sola i que també requereix alguna ajuda sanitària o d'algú que estigui allà per ajudar-les en algun cas. No? És un aspecte molt important, no?, a la nostra societat, l'ajuda a la gent gran i crec que s'hauria de promoure tot això. La seguretat a la xarxa, els dispositius mòbils i les seves aplicacions, la fractura digital, els videojocs, la ciutat digital... Són alguns dels temes que aquests nois han tractat a l'escola per fer les seves propostes de millora al consistori.